late. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause you're there for me too. You're still in bed at 10 and work again at 8. You burned your breakfast so far, things are going great. Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world was brought down to your knees. And I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you. Ui! M'heu enxampat cantant! És que amb les fantàstiques receptes de cuina saludable que ens heu enviat, m'he animat a ajudar al Montse de la Rebera de Por a elaborar un menú setmanal super saludable i fins i tot a cuinar. I ves que no m'apunti al programa MonstreChef quan s'acabi el confinament. Doncs ven aquí que aquesta setmana passada, després de la pluja de dimarts a la nit, ja sabeu com queden els patis d'enormes vessals esperant-nos per asfaltar. Sobretot al camp de futbol, oi que sí? Però una cosa sorprenent li va passar al Montse de l'Alegria. Escalfeu orelles! Hola, nens i nenes de cicle inicial. Com anem? Superbé, ja sabia jo. Doncs us volia explicar el que em va passar dimecres passat. Ja sabeu que dimarts a la nit va ploure força i tots els monstres van voler anar al pati a saltar bassals com la Peppa Pig i el George. Per això, l'endemà al matí vaig anar a buscar les meves botes d'aigua i el meu impermeable. Però sabeu amb quin problema em vaig trobar? Que no m'entraven les botes d'aigua i tampoc la jaqueta impermeable. El monstre de la tristesa em va dir que segur que havia estat aquest maleït virus que encongeix la roba i les sabates. Jo, que ja sabeu que soc molt positiu, penso que és més aviat que he crescut. De quines maneres podem saber que de veritat he crescut? Com es pot mesurar? Us ha quedat alguna peça de roba petita? Com ho sabeu? I ara, què farem amb aquesta roba? Bé, estic segur que m'ajudareu molt a resoldre tots aquests dubtes que tinc. Us envio molts somriures. El monstre de l'alegria. Crec que el monstre de l'alegria no és l'únic que té dubtes. Mireu. Mira, Coqui, com ha crescut la Lua. Mare meva, està molt gran. Quant deu pesar? La Duma pesa 35 quilos. Doncs no ho sé. Com ho podríem saber? Ja sé. I si els hi preguntem als nens i nenes de cicle inicial? Nens i nenes, com podrien pesar els nostres animals? Tinc classe d'anglès a les 12. Com puc saber quant temps falta? Val, d'acord. Moltes gràcies. Adéu. Ai, hola, nois. Em trobo fatal. Acabo de parlar amb el metge. No sé què em passa, em fa mal tot. I m'ha preguntat si tinc febre. Jo crec que sí, però com ho puc saber? M'ajudeu? Natàlia, què et passa? Ai, que cada setmana tinc moltes reunions i tinc por d'oblidar-me'n d'alguna. On puc fer per anotar-les? No, aquí no es mou un lloc, oi? Si per Sant Joan és el sant del meu cosí, on puc mirar quants dies falten fins al seu sant? Avui faré un pastís. Ho tinc tot preparat. Avera, sucre, pomes, farina... Sí. Jo crec que ja ho tinc tot. Però... com puc mesurar els ingredients? Quanta farina? Quanta sucre? M'ajudeu? Ha plogut moltíssim aquest cap de setmana.
però no sé quan. Com ho puc saber? Hola, nois. Tinc un problema. Amb això del Covid-19 ens han dit que hem de mantenir una distància d'1,5 metres. Estaré prou lluny? En què ho puc mesurar? Com ho puc saber? M'ajudeu? Apa, i si el monstre de colors ha crescut i no té cap instrument de mesura? Com pot fer per saber si ha crescut? Aquesta setmana hem rebut una gran sorpresa de la mà dels mestres. Ens han enviat un conte, el conte de la Rínxols d'Or. El voleu veure? Estigueu ben atents. Vet aquí una vegada una família de 3 ossos que vivien en una petita caseta enmig del bosc. El pare os era molt alt i gran. La mare os era més petita, però el més petitet dels 3 era el seu fill. Molt ordenat. Damunt la taula del menjador hi havia 3 plats amb els seus coberts. El plat més gran era del pare os, el plat de mida normal era per la mare os i el platet petit pel seu fill l'osset. Le 3 ossa avevano 3 sedie e la sedia del babbo orso era alta e grande. La sedia della mamma orso era media e la sedia del figlio orso era piccola. C'erano 3 letti nella stanza. Un letto molto grande per l'orso babbo, un letto medio per l'orso mamma e un lettino per il cucciolino di orso. Un giorno, quando c'era la zuppa a pranzo, i 3 orsi decisero di fare una passeggiata nel bosco mentre faceva freddo. La famille Houx alla dans la forêt. Puis, une jolie fille aux cheveux blonds et bouclés apparut à côté de la maison. On l'appelait Boucle d'air. Elle regarda par la fenêtre et frappa à la porte. Personne n'a répondu, alors elle ouvrit la porte et entra. La Rínxols d'Or va veure 3 plats de sopa al damunt de la taula. Com que tenia una mica de gana, va tastar la sopa del plat més gran. Encara era molt calenta, es va cremar una mica la llengua. Llavors va tastar la sopa del plat mitjà, però la va trobar massa freda. Finalment, va tastar la sopeta del plat petit. Aquella sopa era perfecta. No era ni massa calenta ni massa freda. Així que la Rínxols d'Or se la va menjar tota. After eating the soup, she wanted to sit on the big chair, but she found it too high. Then she sat on the middle chair, but she found it too soft. Finally, she sat on the smallest chair, and she found it perfect. Despite being so comfortable, she didn't know that the chair was too small for her, and suddenly the chair shattered, and then she fell on the floor. La Rínxols d'Or va continuar tot xafardejant la caseta. Va arribar a l'habitació on hi havia els 3 llits. Per començar, es va estirar al llit més gran i va trobar que era massa dur. Després es va ajeure al llit mitjà. Va trobar que era massa tou. Finalment, es va posar al llit petit. El va trobar que era perfecte i de seguida s'hi va quedar adormida. Quan els 3 ossos van tornar de la passejada
i anaven a menjar la sopa, el pare ós va dir amb la seva veu ronca: «Algú ha tastat la meva sopa!» L'ossa mare va dir amb la seva veu bastant més fina: «Algú també ha tastat la meva sopa!» I el petit os va dir amb la seva veueta: «Doncs algú s'ha menjat tota la meva sopa!» El pare va veure la seva cadira i va dir: «Algú s'ha assegut a la meva cadira!» I la mare ós va dir: «I també a la meva!» I l'osset petit, amb veu plorosa, va dir: «Algú s'ha assegut a la meva cadira i l'ha trencat!» I els tres ossos van començar a buscar per tota la caseta. Quan van arribar al dormitori, el pare ós va exclamar amb la seva forta veu: «Algú s'ha ficat al meu llit!» La mare ós va cridar encara més: «Algú s'ha ficat al meu llit!» I l'os petit va exclamar amb la seva veueta: «Doncs algú s'ha ficat al meu llit! I encara hi és!» Ricitos de Oro, que estaba durmiendo en la camita, de repente se despertó asustada. No sabía bien dónde estaba y aún se asustó más cuando vio a los tres osos mirándola desde el lado de la cama. Así que dio un salto para salir de la cama y salió pitando de la casita. Los tres osos se quedaron boca abiertos viendo cómo esa niña desconocida había huido de su casa como un cohete. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Mestres, ens ha encantat aquest conte! És superxulo! Moltes gràcies! Nens i nenes, us animeu? Ens expliqueu un conte? Va, sisplau, sisplau, sisplau! Anirem a la biblioteca a escoltar tots els contes que ens envieu! Vinga, vinga, animeu-vos! Ens veiem la setmana que ve! Que vagi genial!